Vull enviar a buscar els meus d'Amèrica i vull establir-me a casa meva. Déu meu, tantes cases que hi ha pel món, ja has de voler aquesta. Ja que has importat totes les del poble. Sabeu aquelles roses blanques que creixen a Can Borrell? Donéssim després i la deixem descansar. Sisplau? Bon dia, senyora. Perdoni per la intromissió, però que tindria inconvenient a deixar-me pintar aquest pati? Aquí baix les parets no s'ho tapen tot. Aquí baix també és molt formós. Vigili! Ah! Vigili! Com caic? Tant de bo algun dia pugui anar amb elles. No diguis això, dona. Digue'm, on trobaràs un camp amb més flors com aquestes? Oi, senyor pintor? Vostè que ha viatjat? Però seguiré enllà. Sempre enllà. Pintant altres interiors i altres patis. Com aquest? No. Mare! Què vols, filla? El vestit! Em posaré vestit de ball. Corri, vingui! Mare! El vestit! El meu vestit! Filla! Filla! Ajuda'm. Filla, va, que estàs amb la mare, anem. Anem que podràs descansar. Prop de pensaments petits, amb els ullets mig oberts i barbes de mariner. Grans potències que van perdent la perdó i agafen color de rosa. Ja em van tenir un d'home pintor i miri com han acabat. Amiga dels àngels, consola les penes de la blavor santa del mantell. Vols per aquí, Jessi? Sí, ara he sortit una estona a fer uns encàrrecs. Van caient, les ales es despleguen, prenen vol. Sols despulles deixo en aquest món.